Ja som ací, benvinguts i benvingudes a un nou programa de Som Cultura Torrent, el programa que des de Somcom realitzem en col·laboració de la Delegació de Cultura de l'Ajuntament de Torrent, i avui és divendres d'estrena perquè anem a parlar en primer lloc de la nova edició de la Setmana de l'Agricultura que s'inaugura aquesta vesprada al Museu Comarcal de l'Horta Sud, i és per això que està amb nosaltres Clara Pérez, directora del museu. Benvinguda, Clara. Bon dia. Gràcies Pues per convidar-me, com sempre. no res, sempre és un plaer tindre't així amb nosaltres i bueno, torna l'activitat al museu i ho fa precisament amb una nova edició de la Setmana de l'Agricultura que torna precisament després de la pandèmia, no? Perquè durant els anys de la pandèmia no se va celebrar cap edició i bueno, enguany toca la Morera com a protagonista. Si la vols cinquena edició la cinquena de ja, conta'ns una miqueta precisament, no? Sobre la particularitat d'esta setmana, no? Que cada any gira al voltant normalment, no? D'alguna planta, d'algun arbre autòcton i enguany toca la Morera. Sí, enguany ens hem remuntat en el temps i bueno, pues parlarem sobretot del segle XVIII, que és quan més referències documentals hi ha sobre el cultiu de la morera així en Torrent. Encara que sabem que els voltants de València, tota l'horta, estava plena de moreres ja des de finals del segle XIV. Cada vegada n'hi havia més cultius. Sabeu que la morera és un cultiu que està molt vinculat a la sericicultura, és a dir, la cria de cucs de seda i la producció de seda. I clar, també hem pensat que Torrent també en aquesta tradició fallera que té, estava bé també connectar un poc aquestes tradicions. Ara parlarem un poquet de tota la programació, però parlar precisament també de la seda i del cuc de la seda és parlar del museu, perquè en el museu ja porteu molts anys realitzant un taller al voltant i contes una miqueta sobre això. Sí, el museu celebra tots els anys la memòria de la seda, que és una campanya que fem des de pràcticament abril-maig, perquè en març ja comencen a eixir els cucs. Nosaltres criem cucs tots els anys i repartim, fem tallers, expliquem quina és la vinculació d'esta tradició de criar cucs en una caixeta de sabates amb la nostra realitat històrica i fem tallers, fem activitats i regalem cucs a tot aquell que vulgui continuar amb aquesta tradició. Són ja molts anys en els que el museu està treballant en aquest sentit i tenim una bona xarxa de gent que crien cucs de seda i fem intercanvi, perquè algun any ixen un poquet abans, altres potser s'han posat malalts i intercanviem cucs amb tota aquesta gent i aquesta xarxa cada vegada és més gran. Sí, és una manera també de fer comunitat. Correcte. Si et sembla, parlem un poc de la programació, que com dèiem s'enceta aquesta vesprada, 23 de setembre. Se farà la inauguració, com dèiem, al museu a partir de les 7 de la vesprada, on hi ha una important participació de diferents associacions de la ciutat. Ara n'hi anem desgranant, perquè, entre d'altres, a banda de l'exposició Morera i producció de seda en Torrent, va haver també una exposició de pintura a càrrec de l'associació Torrent Pinta, de Torrent. També anem a tindre teatre el dissabte, en doble sessió, la companyia L'Horta, que va estar també representant una obra de teatre. I, continuarem el diumenge descansarem i el dilluns continuarem amb tallers de pintura i, per últim, també hi haurà un recital de poesia aquest mateix dilluns 26 a les 7 de la vesprada a càrrec de l'associació torrentina Torrent de Paraules i, per últim, per concloure, el dimarts 27 tindrem una xerrada i una mostra d'indumentària precisament sobre el que dèiem, sobre la seda a càrrec del grup de Vall de Torrent. O sigui que representació torrentina per totes bandes per a esta nova edició de la Setmana de l'Agricultura. Sí, efectivament, és una tradició també en la Setmana de l'Agricultura que diferents associacions col·laboren en diferents activitats. En el cas de Torrent Pinta, Torrent d'Art i Torrent de Paraules ja crec que estan des de la primera edició. Per tant, 5 edicions col·laborant i sempre hi ha alguna més que s'afegeix a el que és la programació amb diferents propostes. Correcte. I convidar a tot el món per a que participe, no? Perquè
Sí, i afegir també que si volen, bueno, l'obra de teatre, que serà el demà dissabte, té 2 sessions, una a les 10:30 i una altra a les 12. En principi, l'afluència, bueno, l'entrada és lliure i gratuïta fins completar aforament, no passa res si algú no ha reservat, perquè en principi podran entrar i els convide a vindre en família perquè és una obra molt bonica i que bueno, també té un aspecte que vincula molt al museu. I s'obra també, l'escenari és una cebera, que sabeu que és el logo del Museu Comarcal, i el Teatre de l'Horta, que és la companyia que representa aquesta obra, va vindre al museu també a documentar-se per a fer-la. Per tant, és molt bonic que vinga, que torni aquesta obra, que se representa en el museu. Com va néixer Sí. I bueno, també dir que el dilluns hi ha 2 sessions del taller. És un taller de pintura sobre seda. En principi està pensat per adults, però poden acompanyar-se també de la família, dels més menuts. I seran 2 sessions, una a les 5 i una altra a les 6. Ahir sí que demanem, per favor, que la gent s'apunte perquè les places són més limitades, però bueno, que si algú s'entera el dilluns, que puga telefonar ràpidament i si ja ha puesto, evidentment, el millor és que s'apropi aquest divendres o aquest dissabte per al museu per a gaudir d'aquesta Setmana de l'Agricultura i s'apunta al taller del dilluns. Molt bé. Que no obstant, ho pot fer també via mail, no? A través de museu. Via mail, via telèfon. Via telèfon, o sigui que ja ho sabeu, que comença aquesta mateixa vesprada una nova edició de la Setmana de l'Agricultura al Museu Comarcal de l'Horta Sud, que mai està de més visitar. Per a qui no el conega encara, si hi ha algú o alguna que encara no hagi visitat el museu, també per a fer una visita a aquesta casa. És una bona oportunitat. És una bona oportunitat per a conèixer el museu i tot el que hi ha a l'andana, a les diferents cambres. I també, encara que és pront, acabem de vindre de les vacances, però de segur que de cara a la tardor i esteu preparant ja, no? Tallers que soleu tindre habitualment i que, encara que no estigui concretat, però que de segur, que l'activitat tornarà a poc al museu. Tenim la campanya escolar, com sempre. Estem preparant ja de cara a escoles la campanya Espanta la por, que tots els anys fem en col·laboració amb altres biblioteques i museus al voltant de Tots Sants, i també preparem un curs de catalogació d'indumentària que en breu eixirà també dades i concertació, per si algú vol participar. Molt bé, cosetes que vindran i estarem encantats que vingues així a contar al museu. Clara, moltíssimes gràcies per haver vingut i no res, nosaltres convidar-vos a que participeu a partir d'aquest divendres en una nova edició de la Setmana de l'Agricultura de Torrent. I anem a fer una breu pausa i tornem de seguida amb una nova convidada. En aquest cas ens visita la pintora torrentina Núria Fernández Puig per a parlar-nos de la seva exposició que té actualment al Castell de l'Aquàs. Tornem de seguida. I seguim en la segona part del nostre programa d'avui i ho fem ja acompanyats de Núria Fernández Puig. Benvinguda. Gràcies. Pintora torrentina que actualment va inaugurar el mes d'agost una exposició al Castell de l'Aquàs que s'anomena Evolució i que continuarà fins al 22 d'octubre, així que encara teniu temps d'anar a visitar-la. I, què millor ocasió que fer-ho que precisament aquesta vesprada, i ara ens explicarà Núria el per què d'aquesta visita, per exemple, aquesta vesprada. Sí, bé, aquesta vesprada hi haurà un col·loqui al castell, a les 7 de la vesprada, on parlarem un poquet de l'exposició d'Evolució, del missatge de l'exposició, i després farem una visita guiada per l'exposició on podrà la gent participar, fer les seues consultes, preguntes, qüestions, el que vulgui aportar, i finalment tindrem un viner d'honor, un poquet per celebrar també com una segona inauguració. Molt bé. Una visita que faràs acompanyada del comissari de l'exposició, en aquest cas, i conta'ns una miqueta precisament sobre Evolució, sobre aquesta exposició de pintura, però també de ceràmica. Ara conta'ns una miqueta sobre això. Sí, doncs la primera volta que vaig veure la sala del Castell de l'Aquàs, la veritat és que em va impressionar molt, perquè és una sala molt medieval, de l'època del Renaixement. Entonces vaig pensar en aquest moment en la ceràmica. Jo, quan vaig cursar Belles Arts,
vaig cursar l'assignatura de ceràmica i bueno, la ceràmica em va atrapar i des d'entonces pues, porto uns anys treballant també la ceràmica. I aquesta és la meva primera exposició de pintura que he introduït també la ceràmica. Certament, la sala és una sala preciosa, però també és molt complicada i així he agraït molt la col·laboració del meu comissari, que és Carlos Gómez, amic, també ell és graduat en Belles Arts, a l'hora d'un poc de distribuir l'obra en la sala, ja siga la pintura, ja siga la ceràmica, i tinga tot com una harmonia. Sí, no, està molt bé perquè el fet d'això, no? De ja no pensar en les posicions, sinó de on va estar ficat, no? I pensar també en que vaig en companyia, no? De l'espai on se va exposar, en aquest cas, com dèiem, aquestes pintures i també el treball de la ceràmica. Ara parlarem d'aquest treball teu de la ceràmica, però per reprendre un poquet la teva activitat, per a qui no coneguera un poc la trajectòria de Núria, que ella, a més, també ha exposat a Torrent anteriorment, a l'Espai Jove, amb 3 cavalls, si no recordo malament, que era l'exposició. Sí, 3 cavalls, molt bé. I també a l'Associació de Vins del Vedat, també, no? Has exposat anteriorment. I conta'ns una miqueta, si vols, precisament sobre aquest treball teu en la ceràmica, perquè també ja no sols a nivell expositiu, no? El Ceràmica al Fang. Conta'ns un poquet sobre aquest projecte en concret. Sí, bé, jo des que treballo la ceràmica he tingut alguns encàrrecs i vaig pensar fer una marca comercial. De fet, és una marca que ja està registrada, la marca Al Fang, i bé, totes les obres que faig de ceràmica tinc el seu sello en la seva marca Al Fang. I la ceràmica la treballo de moment de diversos camps. Per exemple, el modelat de ceràmica, faig peces modelades, i també molt la pintura. De fet, he fet algun mural de pintura tradicional valenciana, que això normalment és per encàrrec. I en aquest cas, per exemple, en aquesta exposició, he introduït la ceràmica en 2 formats. Uno que l'he titulat Nous socarrats, que en realitat són com els socarrats que coneguem, medievals. El que passa és que li he ficat com un estil més actual, no? Ja no és el típic socarrat medieval que tots coneguem, està com uns motius més actuals. I després, algo molt interessant, que la veritat agrada molt, he agafat ratxoles, tal qual, de ceràmica, i les he pintat en engoves, també un poquet en una temàtica relacionada amb evolució, que és el tema de l'exposició. Si vols, parlem també un poquet d'això, de la temàtica de l'exposició, de les diferents tècniques i sobretot motius, diferents estils que podem trobar en les obres, que van més abstractes, més figuratius. Conta'ns una miqueta, per a que l'espectador se pugui fer una idea i sobretot, prèviament, per a qui no l'hagi vist. Sí. A veure, així, en realitat, evolució, parlo un poc del missatge, si te pareix, i després, evolució, no me referisc a una evolució meua com a artista o pintora, no? En realitat, evolució és, el que pretenc és una reflexió sobre els nostres actes, els actes del ser humà, que durant l'evolució estan perjudicant el mig ambient, no? És una reflexió que al final el que se pretén és un canvi d'hàbits, no? I dins d'esta evolució hi ha pintures, parlem un poquet ja de l'estil. La veritat és que el meu estil inicialment sempre ha sigut la figuració, perquè a mi el dibuix, la veritat, se m'hi dona bé. Però a mi m'agrada molt l'abstracció, sempre m'agrada l'abstracció, i entonces això també pot ser una evolució meua cap a l'abstracció. Ja estic deixant el món figuratiu i entrant en aquest món abstracte que, la veritat, per a mi resulta més complicat que el figuratiu, però també pense també que és una evolució natural. Sí. Com dèiem, l'exposició va estar fins al 22 d'octubre i després conta'ns sobre projectes futurs que estigues treballant. En què estàs treballant ara mateixa? Ara mateixa la veritat és que estic descansant un poc. Que també està bé, perquè
Sí, perquè tenint en compte que aquesta exposició, totes les Quantes obres... obres estem parlant? Pues així n'hi ha, Aproximadament. de pintura n'hi ha 13, després socarrats n'hi ha 19 socarrats i després a tobons n'hi hauran sobre 24 i 25 a tobons. Són 3 sales. La veritat és que el treball... Clar, i ha sigut un treball fet específicament per a aquesta exposició. Entonces, bueno, ja quan vaig inaugurar vaig descansar. Sí que és de veres que algun projecte tinc per ahir. Per exemple, inaugurem una col·lectiva el mes que ve en el Col·legi d'Aparelladors, on anem a participar 9 pintors entre aparelladors i graduats en Belles Arts. Serà el 6 d'octubre. I bueno, és una col·lectiva, jo tinc només que ficar una obra. També tinc alguns encàrrecs de pintura, però bueno, de moment estic un poquet descansant i ja pensant en nous projectes, però tranquil·lament. Correcte. Parlem un poquet perquè també per aquí, si algú ha vist en el seu moment, va veure Tres Cavalls, aquestes pintures de gran format, si en aquesta exposició de la Quest també anem a trobar aquest gran format de pintura. Sí que n'hi ha gran format. És que a mi la veritat és que el gran format m'agrada molt. Sobretot n'hi ha unes obres ètniques que estan fetes sobre arpillera, que és la tela de sac tradicional que coneguem. Després estan ficades sobre un bastidor de fusta, que la veritat són obres grans. I són una relacionada en l'antic Perú, són motius d'antigues civilitzacions peruanes i l'altra amb una civilització australiana. I en general són obres, sí, són formatos grans, mitjans grans. És que a mi l'obra gran m'agrada. Després, clar, la ceràmica sí que és petita perquè és de 20 per 20 i els autobons és un format d'autobó normal. Molt bé, doncs ja ho sabeu, aquesta vesprada a partir de les 7 de la vesprada al Castell de la Quest tenim una cita amb Núria Fernández per a visitar aquesta exposició i qué millor manera de visitar-la que precisament a l'autora, que sempre és una experiència, pues, sí que més agraïda, no? Poder preguntar sobre les obres a l'autora in situ, no? En l'exposició. Així que enhorabona per a aquesta iniciativa. Gràcies. I a gaudir-la fins al 22 d'octubre, ja ho sabeu. Moltíssimes gràcies, Núria. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ens acomiadem així fins al pròxim programa. Tornarem el mes d'octubre amb més programació així a Som Cultura Torrent. Adeu.